A l'escola oferim una educació de qualitat centrada en els alumnes, promovent competències i valors com la tolerància, el respecte i la igualtat d'oportunitat. Utilitzem metodologies actives i inclusives adaptades a les necessitats de cada infant, respectant el seu ritme i diversitat. Participem en un programa de plurilingüisme que permet als alumnes utilitzar el català i l'anglès com a eina de comunicació i aprenentatge des d'infantil fins a sisè, integrant llengua i contingut per preparar-los per un futur global. L'escola impulsa un programa innovador que fomenta la lectura sistemàtica en totes les matèries, desenvolupant la competència comunicativa i l'amor per la lectura des de ben petits, per al creixement personal i acadèmic dels alumnes. A l'escola treballem i aprenem per ambients internivells a educació infantil, on nens de diferents edats aprenen junts en àrees diverses. Aquesta metodologia fomenta l'autonomia, la curiositat i el treball cooperatiu, adaptant-se als ritmes individuals i desenvolupant habilitats socials i personals. El programa SI promou la salut cardiovascular ensenyant als alumnes hàbits i estils de vida saludables per ajudar-los a créixer forts i actius mentre cuiden el seu benestar actual i futur. A la nostra escola, la diversitat cultural i lingüística enriqueix la comunitat, convertint cada cultura en una oportunitat per aprendre i créixer junts en un entorn vibrant i inclusiu. Vine a l'escola Josep Montserrat. T'esperem!